milers de pensionistes han recorregut este dijous els principals carrers de València per a reclamar unes pensions dignes. Els organitzadors de la concentració també han denunciat que es destinen els recursos públics a altres menesters i es deixa de costat als jubilats. La vicepresidenta de la Generalitat, Mònica Oltra, ha assenyalat que els diners estatals estan mal repartits i ha denunciat que es rescata abans als bancs que als pensionistes. Aquí dinero hay. Lo que está es mal distribuido. No puede ser que haya dinero para rescatar bancos, que haya dinero para rescatar autopistas, que haya dinero para la corrupción y no haya dinero para que nuestras personas mayores y pensionistas tengan unas pensiones dignas y que no se empobrezcan cada año. El conseller d'Hisenda Vicent Soler també ha participat en la marxa i ha afirmat que el Consell ha posat tot de la seva part perquè millore la situació econòmica dels pensionistes amb mesures com el copagament farmacèutic. Todos tenemos que hacer cosas. Yo creo que la situación básica, como se ha dicho, es de una injusticia terrible porque la erosión tiene lugar cada año si no suben al nivel del IPC, pero insisto, la Generalitat ha entrado en el juego haciendo que no paguen el copago los pensionistas. Per la seva banda, l'alcalde de València, Joan Ribó, ha criticat la desaparició dels 68.000 milions d'euros de les pensions i ha demanat que s'aplique la pujada de l'IPC en les mateixes. És terriblemente intolerable que este gobierno del Partido Popular se haya cargado totalmente la bolsa de las pensiones, esos 68.000 millones de euros que no sabemos muy bien dónde están, que han volado. Es totalmente intolerable que no se aplique el crecimiento del IPC a las pensiones, que se estén degradando como en estos momentos están. La manifestació convocada per la Coordinadora Estatal per a la Defensa del Sistema Públic de Pensions havia d'haver-se celebrat el passat 17 de març per a coincidir amb la festa de protestes en tota Espanya, però en ser un dels dies centrals de falles va ser posposada per este dijous.